No, sensació molt bona en el joc, la pena que el resultat no ens dona la raó, crec que hem merescut molt més, però bé, és Champions, hem generat molt en atac, hem concedit molt poc en defensa, crec que és un partit molt bo de l'equip, però bé, la llàstima que era per guanyar i no ho hem aconseguit, però bé, tenim la tornada a casa, necessitem la nostra afició i jugant d'aquesta manera crec que tenim molts números de passar. Sí, partit grandíssim, no? Crec que és una pena no haver guanyat el partit avui, no? Crec que hem fet moltes coses bé, de model de joc, hem apretat bé a dalt, en pressió alta hem recuperat moltes pilotes, la línia defensiva ha estat molt bé i bé, en una ocasió només clara del Nàpols ens han fet el gol, no? Una llàstima perquè crec que l'equip ha fet un esforç molt gran per aconseguir més. Home, lògicament l'afició no ens ha fallat en cap moment i segur que no ens fallarà ara, no? La necessitem a tope, el camp ple, animant. Penso que l'equip donarà moltíssim per aconseguir aquests quarts de final. Sí, la verdad que es una sensación amarga porque creo que podíamos salir con la victoria de este partido. Hicimos un gran partido, a no ser la jugada del gol ahí, pero creo que en general fue un gran partido, el equipo compitió, el equipo jugó y eso es importante y nos da motivación para jugar en casa con nuestra gente. Sí, un partido muy importante para nosotros, para el club, para todo. Importante también porque jugamos con nuestra gente, ahí sentimos el apoyo de la gente. Queremos que todos vayan ahí a apoyar, a poner, a gritar, y eso es importante para nosotros, poder ganar en casa.